Aquest enviament és un enviament que consta de 2.000 tendalls de plàstic, 1.000 kits de cuina i 1.000 kits d'higiene per famílies que estan desplaçades a causa del conflicte que s'està vivint a Síria. Aquest enviament forma part de la resposta que estem fent, que ha fet la crida la Federació Internacional. És una resposta més que fan no només des de Creu Roja Catalunya, Creu Roja Espanyola, sinó des d'altres Creu Roges per donar suport especialment a l'atenció a les famílies que estan desplaçades. Parlar de zones segures a Síria ara no seria molt adient. És a dir, nosaltres el que fem és enviar el material perquè la Creu Roja local, en aquest cas la Mitja Lluna Roja Síria, ha fet una crida juntament amb la Federació Internacional de la Creu Roja i la Mitja Lluna Roja, i també està treballant a terreny el Comitè Internacional de la Creu Roja, que és, dintre del moviment de la Creu Roja, és l'òrgan especialista en temes en situació de conflicte, en països en situació de conflicte. L'enviament el farà la distribució a la pròpia Mitja Lluna Roja Síria i la Federació Internacional de la Creu Roja, depenent sempre de la situació de seguretat que hi hagi. És a dir, nosaltres podrem entregar material humanitari sempre i quan es garanteixi que hi ha seguretat perquè el personal de la Creu Roja, el voluntariat de la Creu Roja, pugui entrar en les zones, pugui estar amb les famílies i pugui repartir aquest material humanitari. I això és clau. Sense seguretat no podem treballar. I per això sempre és molt important poder demanar a totes les parts en un conflicte, i més un conflicte com aquest, que puguin respectar el que la Creu Roja local, la Mitja Lluna Roja Síria, pugui fer la seva feina.